bona nit a tothom. Fa molt de patxoca aquest teatre. Ara els llums estan molt apagats, però està ple. A la primer pis també està ple. I de fet, això va començar el mes d'octubre, que vaig rebre un missatge de l'Arnau. L'Arnau, pels que el coneixeu, és el fill del peixater del mercat, de l'Agustí, que a banda de vendre peix fa uns arrossos boníssims. Però té un petit problema, que és que fa arròs per 50 i al cap d'un any encara no t'ha enviat la factura, amb la qual cosa no ha cobrat. Llavors l'Arnau t'envia un missatge i et diu, escolta'm, saps que et vam fer un arròs al meu pare fa un any? Doncs t'envio la factura. Dius, hòstia, ja no hi pensava. En tot cas, aquesta vegada no va ser per reclamar-me una factura o el pagament d'una factura que no m'havia passat, sinó per dir-me, hem de parlar. I va venir a l'Ajuntament amb el seu desparpajo i diu, escolta'm, hem de fer una gala, hem de parlar, de fer una trobada de joves emprenedors, amb talent, que en tenim molt. I això ho vam fer una trobada a Sant Vicenç de Castellet, però ara ho volem fer a Manresa, perquè volem ser referència al país. I vindrà molta gent. I volem el Teatre Conservatori, farem una festassa i després al Cielo i te'l quedes així mirant i dius, aquest nano o és un crac o està sombat, no? Doncs és un crac i avui veiem que és un crac l'Arnau, que és un crac el Gerard, que són un crac aquest equip i que ens han deixat meravellats de veure aquest Teatre Conservatori, aquesta posada en escena i aquesta organització fantàstica. L'any que ve, amb smoking, això no em vas avisar, per tant agafaré aquell dels Premis Gaudí i el portaré cap aquí. Molt bé. Escolteu, simplement agrair-vos la feina, l'empenta, la il·lusió amb què heu fet tot això, en poc temps, perquè realment era el mes d'octubre-novembre quan en vam començar a parlar, que de seguida vam veure clar que us havíem de donar un cop de mà, que està molt bé que tinguem trobades com aquesta, que fem xarxa a les persones joves amb talent, que es dediqueu al món de la comunicació, de l'audiovisual, del disseny, que posem una bandera a Manresa com una ciutat amb talent, una ciutat que escolta'm, que ens agrada lluir la bona feina que fem, que feu, que heu decidit donar uns premis a la bona feina, que heu pensat també en els becaris, aquelles personetes que sempre fan tanta feina i a vegades no hi pensem, i també hi ha un premi pels becaris, i que aquesta sigui la primera gala de moltíssimes que han de venir. Per tant, enhorabona i gràcies. Esperem que sí. Un segon. També ens agradaria, òbviament, ja que estem aquí aprofitar dalt de l'escenari i que estem junts, doncs per donar, òbviament, les gràcies de tot cor, des de tot l'equip. Això, òbviament, no seria possible si l'Ajuntament no s'hagués tirat de cap, també. Estem molt contents també de dir que hem vist que estem en sintonia, que és el que volíem arribar a expressar, veure que el jovent i l'Ajuntament estem treballant junts i que, al final, crec que hem aconseguit un punt en el que ens hem entès, que és que veiem que si no arrisquem, no avancem. Heu arriscat vosaltres, arrisquem nosaltres amb tot això, així que esperem que surti fantàstic, encara no hem ni començat, però no sabíem com donar-vos les gràcies perquè l'ajuda ha sigut tan gran que hem pensat, els hauríem de treure a l'Ajuntament amb braços d'aquí, hauríem de treure'ls a espatlles i per la porta gran, no? I hem dit, doncs... Truquem al Club de Rugbi de Manresa Sí, per què i que no? passi això. Així que, un fortíssim aplaudiment al Club de Rugbi de Manresa! Vámonos! A tope! Sí? Sento molt el programa, fantàstic. Moltes gràcies, Mangai! Moltíssimes gràcies! Gràcies, Ajuntament de Manresa! Això és la networking, senyor i senyor. Increïble. Molt bé. El veiem allà i ja està bé, d'acord? Està Sí, bé, sí. l'alcalde està bé, no ha passat res.